Bé, bona tarda. En relació a la Junta de Portaveus, primer volem començar recordant que avui és l'aniversari de la presidenta Carme Forcadell, que com la resta de presos polítics avui està injustament empresonada i per tant tota la nostra solidaritat, que no deixarem de recordar-les i que no deixarem de lluitar perquè tornin a casa i sigui l'últim aniversari que passin a la presó. A la Junta de Portaveus, des de Junts per Catalunya, hem impulsat, hem sol·licitat que arran dels últims fets correguts en relació a les agressions feixistes que hem vist a les platges, també vam veure l'altre dia aquí a l'Ajuntament de Barcelona en relació amb els llaços, que creiem que són unes agressions que mereixen un posicionament i una declaració institucional per part dels grups parlamentaris del Parlament, perquè creiem que són fets ja d'una rellevància important, que estem davant la necessitat de garantir el dret a la llibertat d'expressió, que la neutralitat no és un sinònim de neutralitat, sinó que és un sinònim de manca de les garanties democràtiques d'expressar-se lliurement, cívicament, i que en els llocs on és legítim i està emparat per la normativa ja no només espanyola, sinó internacional, és també en els carrers, en la via pública, i per tant creiem que seria bo entre tots els grups parlamentaris poder pactar una declaració institucional en aquest sentit, perquè aquesta suposada neutralitat, el que hi ha és una negació de la democràcia i de la manca del dret a la llibertat d'expressió. En segon lloc, en relació a la delegació d'Obra de Comín, com vostès saben, per part seva s'ha decidit no fer ús d'aquest vot i nosaltres com a Junts per Catalunya el que només podem fer és respectar les decisions personals. No sé si tenen alguna pregunta més en relació a l'actualitat política. Com que fa la delegació de vot de Comín, el diputat president Carles Puigdemont no continua amb aquesta delegació de vot, es plantegen si es revoquen les mesures cautelars, tal com ha passat amb Comín, en renunciar a que pugui votar durant el que quedi de legislatura? Nosaltres, a data d'avui, el primer que fem és respectar les decisions del diputat Comín en aquest cas, i nosaltres també a data d'avui, de moment, no contemplem cap tipus de renúncia, perquè el president Carles Puigdemont té tots els seus drets intactes i, per tant, no contemplem aquesta possibilitat. Jo volia preguntar-li pel nomenament dels consellers. Ahir coneixíem que el Tribunal Superior es declara no competent sobre aquesta matèria. Al parer de Junts per Catalunya, quines haurien de ser les següents passes? Bé, nosaltres primer el que fem és donar costat al president Torra, perquè el president Torra veiem com les seves competències, tant que president, que és el nomenament de consellers, veiem que aquest nomenament ja no és lliure, perquè el govern espanyol està incomplint, i ho saben, el deure de publicar el nomenament dels consellers en un diari oficial. No només és un acte degut, sinó que és un acte arreglat, per tant no hi ha més possibilitats, i aquest posicionament no és nostre, sinó que la Comissió Jurídica Assessora també va informar favorablement, i per tant nosaltres donem suport al president Torra, perquè en ús de les seves facultats ha de poder elegir aquelles persones, consellers, conselleres, que cregui que poden fer el millor govern amb el seu programa electoral, i que hem de recordar que els consellers i conselleres que proposa el president Torra tenen tots els seus drets civils i polítics intactes. I no només ho diguem nosaltres, que ho dèiem la setmana passada, sinó que tenim l'aval de la Comissió Jurídica Assessora. Per tant, continuarem fent costat al president Torra en aquesta situació de normalitat, d'incompliment dels deures de publicar en el butlletí oficial, en el DOC corresponent, les resolucions i els nomenaments que li pertoca competencialment al president Torra, i ens tindrà sempre al seu costat per denunciar aquest incompliment continuat i caiguda de les garanties democràtiques que existeixen. Però més enllà d'això de la retòrica, per dir-ho així, a nivell de fets, vostès li han recomanat que faci, que aguanti, per exemple, amb aquests quatre nomenaments que el govern espanyol no vol publicar? Li han recomanat que insisteixin en la via jurídica, que els canviï? Nosaltres tenim plena confiança en el president Torra, com la tenim la plena confiança en el president Puigdemont. Per tant,
estem al costat en, en el que ell com a president i com qui té les competències doncs, decideixi i recordo que el president Torra ja està lluitant aquest nomenament doncs, des de la interposició del recurs al Tribunal Superior de Justícia, des de demanar l'informe a la Comissió Jurídica Assessora. Ciutadans, PSC i també els comuns han demanat que el president Torra se sometés a la sessió de control en el pròxim ple la setmana que ve. Voldria que ens expliqués quin és el punt de vista de Junts per Catalunya. Em sembla increïble que després de que nomenem un president de la Generalitat, el qual en l'exercici de les seves competències, que és el nomenament dels consellers, no aparegui publicat en el Diari Oficial, que és obligació que surti publicat perquè és un acte degut i reglat, ens demanin ara que nosaltres que comparegui el president Torra per donar explicacions quan no té els consellers publicats en el Diari Oficial i amb la vigència del 155. És a dir, nosaltres com a diputats de Junts per Catalunya al Parlament, durant aquests mesos en els quals el 155 està en vigència i s'estan prenent decisions, se'ns ha negat el dret de diputats a poder exercir un control per part del govern del 155, aquests mateixos que no aixequen el 155 i que ens neguen el dret a poder exercir aquest control parlamentari, ara li demanen a un president de la Generalitat que nomena uns consellers que s'incompleix la normativa perquè no surt publicat en el Diari Oficial, que vingui a comparèixer davant el Parlament quan no té els consellers, no l'han publicat en el Diari Oficial. Comprendrà que és d'una incoherència política enorme. El president Torra compareixerà cada setmana per l'exercici de les seves funcions i explicarà doncs, les seves actuacions, però no poden pretendre estar vigent el 155 i a la mateixa vegada que està vigent el 155 que comparegui el president Torra com si aquí estiguéssim en una situació de plena normalitat democràtica. Em sembla que és absolutament injustificable. Per trencar aquesta situació d'anormalitat, com vostè diu, creu que s'hauria de prioritzar que el president Torra nomenés uns consellers diferents per tal de tirar endavant l'aixecament del 155? Jo crec que el conseller Torra està fent el que li pertoca, diguem-ne, que és lluitar per aquests consellers que a més nosaltres doncs, estàvem a favor de la restitució i que tenen els seus drets intactes. Jo sé que els repeteixo moltes vegades els que s'hi han vingut repetint, però és que no podem deixar de posar-ho de manifest aquesta vulneració flagrant dels drets civils i polítics i a partir d'aquí el que el president Torra consideri que calgui fer doncs, tindrà el nostre suport parlamentari. No descarta doncs, que calgui nomenar nous consellers. Jo no, ara mateix, nosaltres som un grup parlamentari i el president Torra sabrà, els escenaris són els que són, però ell sabrà el que ha de decidir i el que decideixi tindrà el nostre suport. Sí, jo, si els companys en català ja han acabat. Sí, fes. Sí, me falta només una pregunta i és si després de que ja se sap que el PSOE ha parlat amb tots els grups parlamentaris, també el PDeCAT a Madrid, doncs, si ha canviat la vostra posició davant de la moció de censura, si heu pres alguna decisió. M'esperava aquesta pregunta, ha tardat bastant a sortir. Bé, nosaltres com a Junts per Catalunya és un grup parlamentari que no té diputats al Congrés de Diputats. Nosaltres, la nostra posició, que és la mateixa que manté el president Puigdemont, perquè és qui té el lideratge en el nostre grup parlamentari, és que nosaltres no estem a favor de substituir unes sigles i un president del Club del 155 per un altre. És a dir, veiem justificat que hi pugui haver una moció de censura, que hi ha d'haver un candidat i un programa de govern, però caldrà que aquest simple canvi de sigles estigui justificat per quelcom més, que hi hagi una oportunitat que justifiqui el perquè d'un candidat o un altre del Club del 155. Què significa que aquest canvi, aquesta oportunitat, què s'ha de produir? Doncs primer, que el Partit Socialista ha de modificar la seva posició. Què vol dir modificar la seva posició? Doncs primer, començar a deixar d'insultar el president Torra dient-li supremacista, feixista. Segon, reconèixer l'existència de presos polítics. Tercer, reconèixer el mandat del 21 de desembre, en el qual el president Puigdemont té la majoria parlamentària per ser investit president de la Generalitat. Quart, deixar de fer propostes que avancen per la dreta al partit del PP en el sentit de modificar el delicte de rebel·lió del Codi Penal, que això ni el PP, i per tant que deixi d'anar de bracet, i no només anar de bracet, sinó avançar en el Partit Socialista en les seves propostes. Si tot això es produeix, òbviament pot ser una oportunitat. Ara, que no esperin de Junts per Catalunya que suposi canviar del Club del 151 a un altre, tot i que òbviament la corrupció
Bueno, és, diguem-ne, és indesitjable en qualsevol escenari polític, però no podem oblidar tot el que hem viscut. I a més, li diria que nosaltres la moció de censura l'esperàvem per part del PSOE el dia 2 d'octubre, després de que el dia 1 d'octubre en els col·legis electorals veiéssim com gent indefensa es veia apallissada i bueno, agredida per la policia davant dels col·legis electorals. Aquell dia és el dia que el PSOE havia de presentar la moció de censura. Sí. Sí, sisplau, Jace. Aquesta mateixa reflexió ens la podria fer en castellà, sisplau. Gràcies, al voltant de la moció de censura i la, el posicionament de Junts per Catalunya. Gràcies. Pues en relació amb el posicionament polític de Junts per Catalunya, en relació amb la moció de censura, bàsicament seria, primero, que nosaltres som un grup parlamentari que no tenim diputats en el Congreso. Segundo, que nos parece insuficiente un cambio de siglas, es decir, poner un presidente del club de 155 por otro presidente del club de 155. Es decir, necesitamos un cambio en la línea política del Partido Socialista. Este cambio en la línea política del Partido Socialista significa, uno, que deje de insultar y decir supremacista y racista y xenófobo al presidente Torra. Dos, que por una vez por todas acredite, ¿no? Finalmente pues, entienda que hay presos políticos y que actúe como tal. Tres, que deje de proponer reformas en el código político, en el código penal, en relación con la modificación del delito de rebelión, porque estas modificaciones que propone el Partido Socialista van más allá de incluso las propuestas que realiza el Partido Popular. Y por tanto que dejen de ir juntos de la mano y que haya un cambio político en la dirección del PSOE. Y cuarto, que esta moción de censura que ha presentado, nosotros lo habíamos deseado el día 2 de octubre después de ver en los colegios electorales sufrir cómo la policía apaleó a ciudadanos con las manos levantadas que solo querían votar. Por tanto, necesitamos un cambio de dirección política más allá de un cambio de nombre del club del 155 para poder nosotros pues, tener una posición más favorable a la moción de censura. Tenint en compte que Pedro Sánchez ha dit que no negociarà absolutament res, no només amb vostè, sinó amb tot l'espectre polític, per tant, no variarà la posició, vostès demanarien al PDeCAT que s'abstinguessin o que votessin en contra? Nosaltres, el PDeCAT, doncs, és un partit polític que té els seus procediments i nosaltres respectarem les seves decisions com no pot ser d'altra manera, perquè nosaltres al final som un grup parlamentari i ells doncs, hauran de prendre les seves decisions. A quasi nosaltres el que podem sí és opinar, no? I dir què seria desitjable. Però si ens trobem l'escenari que vostè planteja, estem d'altra vegada en un costat en el qual hi ha immobilisme i es prefereix donar suport i tenir el suport d'un grup com Ciudadanos, no? A canvi de tenir el suport d'uns grups independentistes. Per tant, està molt clar, si fos aquest cas, en qui prefereixen seguir el viatge. Totes aquestes condicions que li reclamaven al senyor Pedro Sánchez per estar més, per ser una mica més partidaris de la seva acció política, li reclamen també al PP les mateixes per posicionar-se en contra d'aquesta moció de censura o, no, o les exigències només van cap a Pedro Sánchez? No, les exigències les portem fent al Partit Popular des de fa mesos, és a dir, primer respectar el resultat del 21 de desembre, segon, reconèixer aquesta injustícia que estem vivint en la qual no han comès cap dels delictes pels quals preventivament estan a la presó i per tant són plenament exigibles a tots els partits. No tindria tampoc sentit exigir-ho un a un altre, el que passa que sí que ara el Partit Socialista doncs, bueno, presenta una moció de censura i una moció de censura és candidat i programa, i doncs aquest programa ha de passar per aquí. Sí, yo en castellano necesitaría una valoración sobre la renuncia de la delegación de voto del señor Comín y también saber si, si cambiase la situación judicial del señor Puigdemont en Alemania, si ustedes también se plantearían que pudiese renunciar a delegar el voto. Pues en relación con la primera pregunta, pues cualquier decisión personal como la del diputado Comín pues tiene nuestro apoyo, nuestro respeto. Y en relación con la delegación de voto del presidente Puigdemont, pues a fecha de hoy pues no tenemos previsto cualquier tipo de renuncia. Y ya por último en castellano, sobre la polémica de los lazos amarillos, el presidente Torrent convocará una reunión para intentar encontrar una solución pactada o de consenso. No sé si ustedes estarían de acuerdo en que se
puedan colocar los lazos amarillos en los escaños de los diputados, pero no en los escaños reservados al gobierno. Nosotros, pues, como institucionales que somos, estaremos y acudiremos a la reunión del presidente Torrent, pues nos convoque como presidente del Parlament y luego hablaremos y nosotros estamos siempre abiertos al diálogo, siempre y cuando no suponga un retroceso en la libertad de expresión y en el libre ejercicio de los derechos fundamentales. Usted decía que esa neutralidad, detrás de esa neutralidad había una falta de democracia, ¿no? No sé si nos puede hacer esta valoración en castellano y ya acabó. Un bonus. En relación, pues, con la neutralidad, entiendo que la exigencia de neutralidad lleva consigo misma, pues, la renuncia a los derechos de la libertad de expresión y, por tanto, no podemos estar de acuerdo. Es decir, cualquier persona puede expresar libremente sus ideas políticas, que en este caso, con los lazos amarillos, no estamos hablando de un posicionamiento político, simplemente de tener una empatía con unos presos políticos que están desde hace ya más de 7 meses en la cárcel por un procedimiento, ¿no?, que creo que todos tenemos indicios que no es justo y, por tanto, no es tanto una posición política. Luego, renunciar en los espacios públicos a poder ejercer libremente la expresión de llevar un simple lazo, que es un acto pacífico, que no supone ninguna conculcación con otra persona, pues me parece que es un retroceso para la democracia. ¿Sí? Un zapa. Que vagi bé.